Has vist el vídeo que t'he enviat? És boníssim. Sí, molt bo. Fa dies que la Laia està rara. Sí, però segur que està bé. O potser només fa veure que està bé. També pot ser. Tothom em pregunta com estic i sempre responc bé, però la veritat és que fa temps que no ho estic i el pitjor és que ningú ho veu. Ei, estàs bé? Sí. No cal que digues que sí si no és veritat. Estic cansada i no sabia com dir-ho. No has de passar per això sola. Demanar ajuda no es fa dèbil. Darrere d'un somriure hi pot haver una batalla que ningú veu. Pregunta, escolta, acompanya. No sempre es veu el que una persona està patint. Preguntar com estàs pot canviar-ho tot. Parlar és el primer pas. No estàs sol.